Venir-vos a parlar del que vaig llegir el febrer, que ni fu ni fa, havent llegit el que porto llegit del mes de març, que m'ha agradat molt, em fa una mica de mandra. Però, va, som-hi. El febrer em va donar per 3 llibres, i com us deia, 3 llibres que ni fu ni fa. M'han entretingut, m'han distret, però no és allò que m'hagin superencantat. I aquestes alçades de l'any ja necessitava tenir alguna lectura així que m'encantés molt, que ja l'he trobat i que ja us en parlaré al resum de lectures del mes de març, però us dic que aquestes, doncs, i que a més n'hi havia alguna, un parell, que tenia moltes ganes de llegir-les. I no han sigut un drama, però tampoc han sigut el que jo esperava. La primera lectura va ser La mà que prenia la meva, de la Maggie O'Farrell. Esperava que m'agradés molt, perquè les lectures que he fet fins ara de la Maggie O'Farrell, doncs, m'havien agradat. I no ha estat així. Ha estat una lectura estranya, perquè s'ha passat gran part de tot el llibre, que ni fred ni calor, i de cop i volta va haver-hi, doncs, una escena, una part de la història, doncs, que em va fer plorar, que em va fer plorar de llàgrima, I em va enganxar descol·locada. A La mà que prenia la meva seguim la vida de dues dones, la Lexi i la Elina. Dues dones que són de dues èpoques diferents i que al final, doncs, acaben estant connectades per l'amistat, per l'amor, per la maternitat, per secrets, per traïcions, per tota una sèrie de històries. A destacar, més que res, el contrast aquest que vaig tenir entre un llibre que, bueno, sí, evidentment està ben escrit, la història de les dues dones, doncs, es va perfilar a poc, perquè va alternant relats d'una i de l'altra, però vamos, que em tenia com molt freda i de cop i volta va passar de 0 a 100 en res i em va tocar força, però no és la lectura que més, potser de totes les que m'he llegit de moment, de la Maggie O'Farrell, és la que menys m'ha agradat. No perquè trobi que estigui mal escrita, no perquè trobi que l'estil varia, sinó que potser, doncs, no he acabat de connectar amb els personatges i els temes que tracta, doncs, tampoc és una cosa que a mi em cridi especialment. Com segueixo buscant alternatives per quan s'acabin els Nesbos tenir alguna sèrie llarga de detectiu per llegir, estic provant sort, doncs, amb diversos noms. I durant el mes de febrer vaig provar sort amb Lian Rankin i vaig començar la seva saga de l'Inspector Rebus amb la primera entrega, que és Nudos i Cruz. No m'ha acabat d'emocionar, però tampoc trobo que sigui un no rotund. Crec que llegiré alguna altra cosa. Aquesta primera entrega està molt dirigida a presentar-te el personatge i a que entenguis el seu passat. El que és la trama merament policiaca tracta d'uns segrestos d'unes nenes a Edimburg i, doncs, del procés que segueix la policia d'Edimburg per atrapar el culpable. La trama no té massa què, no és massa sorprenent, no és res que no hagi llegit abans en altres llibres d'aquest tipus. Em va agradar que no fos d'aquests detectius super ultra llestos on les coses es van descobrint una mica, no saps ben bé com, no? Però van sortint a la superfície, aquí no, aquí es veu, doncs, tota la investigació de la policia i de més, i també, doncs, aquesta part, no?, de més de psicologia del personatge, de presentar-te un personatge que ja es veu que anirà creixent, no?, o que anirà evolucionant a mesura que vagin passant les diferents entregues que vagin venint més endavant. Per això us dic que d'entrada no em tanco les portes a llegir-ne més, perquè, bueno, trobo que és un primer llibre, que és la primera part d'una història, s'ha de veure què més té per aportar a Ian Rankin en aquest personatge de l'Inspector Rebus. El tercer llibre del febrer és una novel·la de ficció històrica que, una vegada més, no sé com va arribar a la meva llista de pendents. Em vol sonar que el vaig treure d'un vídeo de la noia que té aquest canal que es diu The Book Castle, però tampoc ho tinc gaire clar. Apuntat no ho tinc, és el que dic sempre, sempre m'ho apuntaré. No, no m'ho he apuntat, no m'ho he apuntat. Però em vol sonar que és per culpa d'aquesta noia que es diu Alice. El llibre és Les dones Wayward
i és una ficció històrica que segueix la vida de tres dones en tres èpoques diferents. Tenim una al segle XVII, una al segle XX i una al segle XXI. I la història d'aquestes dones, doncs, està lligada d'una manera que, bueno, és el que anem descobrint a mesura que va avançant el llibre. És un llibre al que em va costar bastant d'entrar-hi. No perquè se m'estigués fent difícil de llegir, però sí perquè no sabia veure cap a on anava tot plegat. I em va costar molt. I sí que és cert que la segona part del llibre, doncs, la vaig gaudir moltíssim. M'ha fet pensar en alguns moments en l'Elias Grace de la Margaret Atwood i en l'assassí cec. Al final, aquestes dones, en aquests moments diferents de la seva vida, tenen en comú que han estat molt maltractades per determinats homes. I en alguns moments, doncs, sí que he vist aquest nexe d'unió amb aquests llibres de la Margaret Atwood. Sent que són llibres que estan escrits d'una manera totalment diferent i que crec que tenen temàtiques completament diferents. Per una banda, tenim l'Alza, que és la protagonista del segle XVII, que és una dona a la que acusen de bruixeria. D'altra banda, ens n'anem fins al segle XX. Naixem la Violet. Que la Violet és una nena que és una mica rebel. Estem parlant de mitjans del segle XX, 1940 mitjos. És una nena rebel, doncs, que ella el que vol és una mica la vida que porta el seu germà. I anar a escola i aprendre coses i no que l'ensenyin a cosir i a fer-se càrrec de la casa. I per últim, saltem fins al segle XXI i coneixem la Kate, que és una dona que fuig de Londres i fuig de la seva parella, doncs, perquè és un maltractador que no li està fent la vida gens fàcil. Aquestes tres dones es veuran unides, a més de per determinades circumstàncies, per el seu amor a la natura i per la seva manera d'enfrontar-se contra unes adversitats que se'ls presenten. Té tocs de realisme màgic, té algun toc de fantasia molt lleu, si m'apures, però no deixa de ser una ficció històrica i a mi, ja us dic, la primera part potser em va costar, però després és un llibre que vaig disfrutar relativament i que m'ha donat, doncs, bones estones de lectura sense més. I ja ho tindríem. El mes de febrer va ser una mica... no he trobat res així que em superencantés. De les tres coses, si us he de recomanar alguna, si veieu que us encaixa, seria Les dones Wayward. És una bona lectura, és una lectura... jo li vaig donar, crec, que 3 estrelles. No és per tornar-se boig, però la veritat és que a mi no se'm va fer gens pesat de llegir i em va entretenir. Vull dir que si esteu en aquell moment en el que no voleu res massa dens o res que us demani massa de coco, doncs és una lectura que està molt bé. Del març sí que tinc moltíssimes ganes de parlar-vos perquè he llegit un llibre que me'l vaig acabar ahir i me l'estic fent a sobre, com qui diu, perquè m'ha agradat molt, perquè no m'esperava que m'agradés, perquè se surt completament fora de la meva zona de confort i té coses que jo clarament detesto en els llibres i que aquí em funcionen molt bé, i tinc moltes ganes de parlar-vos-en. I a més, el que em passa és que com me'l vaig acabar ahir i avui he de començar alguna cosa nova, estic com molt expectant de veure què triaré, perquè encara no ho sé. I, bueno, tinc una lleugera idea, perquè aquest llibre que m'he acabat parla d'un altre autor i potser per aquí tirem, eh? Però la veritat és que tinc moltes ganes d'agafar algun llibre nou, perquè ara estic com enamorada de llegir després de les bones estones que m'ha donat aquesta última lectura. Així que a veure si s'acaba ràpid el mes de març i us puc parlar de tot això que m'ha agradat tant. Ens veiem aviat. Adéu!